Sofisticada, el nom de l'espectacle. Sempre n'hi ha qui compra l'entrada i no sap ni a què va, saps? Bueno, Maria Juan, 2026, Sofisticada. Iau, sí. Je te présente mon anxiété sociale. Dia uno em diu, ¿eso de la menopausia? Está muy de moda, ¿no? ¿De moda? De moda està el té matxa, Ricardo. Estic sofisticada, però estic salvatge, també, Soc jo l'única que menjaria tomates fora de temporada. Soc l'única, sí que esteu tots fenomenal. Tu sempre has mirat imbècils. El que passa que l'últim el va durar 15 anys, però... Tu veus el telèfon del meu terapeuta? Vos ho dic en sèrio, anem tots malament. Jo la veig, senyors, en uns pitillos que dic, però anem a veure. Si el que volem és que cada vegada siguem tots més autònomos. Si tu el poses un pitillo, estàs obligat a tindre algú al costat per la nit perquè te'l lleve, perquè lleve la pell de la botifarra, ixa. O sigui, seguiu-me per Instagram. A casa no, Fúria èpica és el que tenim Maria Amparo i jo quan mos agarra un atac de menopausa d'aixa i una fogona. Això és fúria èpica. Això estic clavant-me ja en política internacional, un poc per allargar-ho perquè aquesta volia més mandanga, no? Però vull dir, dona el veu entre setmana. És que si tots es podem veure entre setmana, és que això se'n va fer la mà, Si tu mires a València, que ha d'haver en falles, allà hasta maig no traiem trellat altra vegada. Homes que fan comèdia parlant de la menopausa de la dona, que dic, efectivament, és el que el món necessitava. No de, ai, la pobra de la meva dona. No, era, és que, claro, ella està tot el dia, ahora sudo, ahora no, que jo dic, no passa res, si vols, agarrem la màquina de l'aire, te la clavem a tu pel cul, i així només teniu que sincronitzar els aparatos i que vos agarre la putxadeta al mateix temps. Ja va haver gent que també no esteu, Ja va haver gent que vos ficant una tomata del Perelló per ahir, el primer que li pregunteu és «Estens bé, tomata?» Una amiga que és molt de les xarxes socials diu «Això és l'algoritme, tu tens que educar-lo». I dic «Això em faltava a mi». No sé de què va, estic estrenant-lo, ¿vale? Ja em coneixeu. D'ací un any això no tindrà res que veure el que faig ja, però... Tot el rato parlant de coses de la menopàusia. Si algú no ha entès algo, no passa res. Ara ja saps el que he sentit jo tota la vida en el futbol. Ton sifflet